Ah! Em moro de gana! A veure... Agafaré la carn, el peix... Ah, i la llet. En Son Gohan li agrada molt. Hora de menjar! Ja vinc! Atipa't bé, és bo per la salut. Si et poses malalt, la xixi em renyarà. Està bé. Oi que rostiràs la carn tu, aquest cop? Sí! Gràcies! Els cabells. Son Gohan, has d'aprendre a fer servir els poders en la mesura adequada. Ho faré.